Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. El mercantilisme del nostre món globalitzat ha insensibilitzat les nostres consciències i ens ha instal·lat en un narcisisme insolidari. Ens hem acomodat en una condició egoista. Per això, ens resulta impossible competir-nos del nostre egoisme. La nostra és una civilització que fa inviable el respecte als nostres semblants i un repartiment just de la riquesa de la Terra. Sumits amb aquest individualisme, no encertem a comprendre l'important, el que ens convertiria en germans i faria el nostre món sostenible. En el nostre mode de vida, tot és per comprar i per vendre. Qualsevol artefacte, transacció comercial o idea es converteix en una mercaderia que ha de pagar-se i cobrar-se. Posem preu als nostres favors, cobrem pel nostre temps, lloguem els nostres talents. De vegades, subornem els efectes del nostre proisme, manipulem els seus sentiments per aconseguir desitjos encoberts perquè no som capaços de donar, sinó únicament de vendre. És a dir, prestem, lloguem o invertim amb expectatives de gaudir d'un ús de fruit, però no donem ni compartim. Hi ha qui diu que no apreciaríem el valor de res si no hi hagués un preu a pagar-hi. Però hi va haver un temps en què les coses tenien valor pel fet de poder compartir-les. Sí, és veritat que qualsevol producte o mercaderia té un valor econòmic vinculat a la llei de l'oferta i la demanda, però posseeix un altre tipus de valor que anomenem natural o permanent. Es tracta de la importància que té pel fet de ser objecte independentment d'altres mercaderies. Resulta valuós per la satisfacció que produeix, pel fet de poder donar-lo, de gaudir-lo en comú, i no pel seu preu estipulat. És en aquest sentit que cobra importància la noció de compartir, ja que el que som capaços de donar sense esperar rebre cap contrapartida ens converteix en autènticament humans. Som germans amb la mesura que ens donem als altres. Si posem preu a tot el que fem, si som incapaços de pensar en el nostre temps o treball sense traduir-lo en renda, som tan cobdiciosos com els que ens condueixen a les crisis globals. Però amb aquest món, que tant menyspreem per insolidari, superficial i egoista, trobem també persones que han entès perfectament el lloc que ocupen en ell, comparteixen el seu saber i el seu temps, donen gratis el que és resultat del seu esforç i no esperen res a canvi. Alguns savis ja ho han assenyalat. L'amor només comença a desenvolupar-se quan estimem els que no necessitem per als nostres fins personals. Això ens ho deia en Erich Fromm amb l'art d'estimar. Teresa de Calcuta, aquella meravellosa religiosa catòlica que va comprendre tan bé el sentit de l'Evangeli viscut diàriament, comptava un relat edificant per il·lustrar el valor autèntic de compartir. Ens deia ella, en una ocasió, a la tarda, un home va venir a casa nostra per explicar-nos el cas d'una família hindú de 8 fills. No havien menjat des de feia dies. Ens demanava que féssim alguna cosa per ells, de manera que vaig prendre una mica del meu arròs i me'n vaig anar a veure'ls. Vaig veure com brillaven els ulls dels nens a causa de la fam. La mare va prendre l'arròs de les meves mans, el va dividir en dues parts i va agafar una d'elles i va sortir. Quan va tornar, li vaig preguntar què havia fet amb una d'aquelles dues racions d'arròs. Em va respondre, ells també tenen fam. Sabia que els veïns de la porta del costat, musulmans, tenien gana. Vaig quedar més sorpresa de la seva preocupació pels altres que per l'acció en si mateixa. En general, quan patim
i quan ens trobem en una greu necessitat no pensem en els altres. Per contra, aquesta dona meravellosa, feble, ja no havia menjat res des de feia uns quants dies. Havia tingut el valor d'estimar i de donar als altres. Tenia el valor de compartir. Freqüentment em pregunten quan acabarà la fam al món i jo responc, quan aprenguem a compartir. Com més tenim, menys donem. Com menys tenim, més podem donar. Aquestes són les paraules que ens deia Teresa de Calcuta. I sí, si així ho desitgem, sempre podrem obtenir algun benefici econòmic del resultat del nostre treball. Però per què no oferir i compartir els dons que ja tenim? Si gaudim d'un treball que ens manté i ens resulta suficient, per què haurem de cobejar uns interessos mesquins? Ensenyar als nostres fills el valor de donar i compartir suposa implicar-nos en aquesta mateixa tasca i, no poques vegades, abandonar els arrogants drets d'autor que ens enceguen i insensibilitzen. No estarem vivint anestesiats per aquest món de mercaderies? No ens estarem convertint en esclaus d'un rèdit fàcil com pagament de tot el que fem? Que Déu ens ajudi. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.